Jo, Gissat, bisbe d'Urgell, em trobo en aquest mes de febrer de l'any de Nostre Senyor de 948, en aquest indret del comtat de Cerdanya, per consagrar 3 noves esglésies que han estat reedificades gràcies a l'esforç del Preveres Fredus i dels feligresos de la seva parròquia. També l'abat de Co, del monestir de Sant Sebastià de Sull, ha col·laborat en l'obra. Abat de Co, us cedeixo la paraula. Reverentíssim senyor bisbe, el nostre monestir de Sant Sebastià es troba en aquests fondals per on corren les aigües del riu Esna. Ha costat moltes dècades d'esforç poder posar en conreu tots els camps necessaris per a la nostra subsistència en aquest territori ple de penya-segats. Per això, hem volgut ajudar els nostres germans amb la construcció d'aquestes esglésies que portaran auxili espiritual als molts habitants d'aquestes muntanyes. I digueu-me, Preveres Fredus, a quins sants estan dedicades les noves esglésies? Aquesta en la qual ens trobem està dedicada a Sant Pere, que del llatí Petrus és la pedra sobre la qual es edificà la Santa Mare Església. La que veiem aquell repte del vessant està dedicada a l'apòstol Andreu, germà de Sant Pere, i la que s'enlaira sobre el turó de Puigventós rep el nom dels primers dels àngels, el gloriós arcàngel Sant Miquel. Crec que al nostre estimat bisbe li plaurà saber quins seran els bons cristians que podran lloar Déu en aquestes esglésies. La gent d'aquestes contrades fa molt temps que es troba aquí establerta i extreuen el seu sostén dels camps, boscos i pastures. I encara que tots adoren el mateix Déu, es coneix pels seus noms i costums que provenen de llocs ben diversos. I doncs, expliqueu-me, fills meus, d'on procedien els vostres avantpassats? Jo conec per boca dels meus pares i avis que els meus avantpassats van abandonar les planes quan els sarraïns atacant els pobles que havien viscut des de moltes generacions enrere, des que arribaren d'una terra dita itàlica. El meu nom és Sara, i segur que vostra reverència deu reconèixer en ell aquella antiga parla dels que habitaren aquestes muntanyes en temps immemoriables, aquells anomenats vascons. I el meu nom, senyor, és Sicardis, i sé pels relats que a la vora del foc es conten en les crues vetllades d'hivern que els meus avantpassats vingueren fa molts segles de terres llunyanes del nord. Eren guerrers que s'agrupaven en clans i tribus, visigots es deien. Van ser derrotats per altres pobles i van haver de venir cap a aquestes terres. Quan van arribar a aquestes muntanyes, van posar en conreu molts camps. El cap del nostre clan es deia Gisclasió, i és per això que el lloc on tenim les cases, muntanya amunt, n'hi diem Gisclaent. Els noms d'aquestes contrades mostren la diversitat dels pobles que hagin habitat. El nom de Turbians, que veiem més enllà del torrent, prové del mot Iturribe, que en l'antiga llengua dels vascons significa terreny muntanyós on hi neixen fonts. I el nom de riu Esna, on es troba abat el vostre monestir, prové del color de llet de les seves aigües. I és que la llet li deien Esna en la llengua basca, i a la Muga i el Quer, altres noms que deixaren els meus avantpassats vascons. I el nom del coll de la Vena prové de les tribus cèltiques que antigament passaren per aquestes terres. Vena, en llengua celta, vol dir que el coll té la forma arrodonida d'una cistella. I el nom de coll d'Escriga prové d'un cap que es deia Escaric. I el del riu que passa al fons de la vall, rere el coll d'Escriga, al riu Bastareny, li diem així per un altre cap que es deia Vertisí. Prop del meu monestir hi ha altres indrets amb noms que provenen de la llengua llatina. Els fondals de Llúria es diuen així pels llops, lupus en llatí, i també el lloc de Saldes, dit així pels salses, sàlices en llatí, que creixen prop del poble. Molt em plau tot el que estic sentint. Bona prova és que la nostra religió no exclou ningú en el camí cap al paradís. Reverència, ja que mencioneu el paradís, us haig de dir que les terres que veiem més enllà del torrent les anomenem paradís, i fins i tot una església que allà s'hi troba és coneguda com Sant Miquel del Paradís. Deu ser per la bellesa i la pau que evoquen aquests entorns. Però bé, anem per qüestions més pràctiques. Preveres Fredus, pel vostre esforç en reedificar aquestes esglésies, que el pas del temps havia deixat enrunades, us les encomano de per vida. I vull que feu de bon pastor i guia espiritual dels bons habitants d'aquests entorns. Prevere, aquí en aquest pergamí us porto un llistat dels béns litúrgics que el bisbe us farà arribar des de la seu i que el nostre escrivent Atilà ha recollit. I també inclou una relació de les terres que els feligresos us donen pel vostre sostén.
Reverència, em sento molt honorat per la vostra generositat. Tot servirà per a la major glòria de Déu. Potser quedareu sorpresos per la gran quantitat de peces de terra que rebreu. Fins 34 n'hem comptat, i encara més pel fet que 22 d'elles són vinyes, la major part d'elles dins del terme de la vostra parròquia, a Vilella i a Gisclaeny. Amb el vostre permís, senyor bisbe, volem transmetre el nostre suport i la de tots aquests habitants que nosaltres representem, el nostre suport al nostre prevere Espreros. Reverència, us haig de fer notar que malgrat la nostra tasca predicant, la fe veritable, queden en aquestes contrades moltes antigues pràctiques supersticioses. Aquestes boscúries i fondals amaguen encara molts cultes als antics déus pagans. És ben cert que dins aquests boscos que ocupen els fondals, com a dalt d'aquestes muntanyes, encara hi habiten forces ocultes que el diable controla. Són com records dels déus que els nostres avantpassats portaren de les seves terres. Dalt d'aquesta muntanya que veiem cap a l'oest, la que sembla una forca de pedra, és ben conegut que les bruixes hi celebren els seus rituals malignes. Però nosaltres, senyor bisbe, som fidels a la Santa Mare Església. Feixuga és la tasca per extirpar les llavors diabòliques, però confiem que amb l'ajuda de Déu i la força de les vostres pregàries extirparem les forces del mal. Anem, doncs, a consagrar aquests temples. Anem.